El circuit de Barcelona-Catalunya presentarà la setmana vinent nou aspecte al seu pas per la Corba 10 del traçat. Les obres per la remodelació d'aquesta Corba 10 ja estan pràcticament enllestides, així com les millores en el drenatge del circuit. L'empresa adjudicatària està complint els terminis. Aquí hem parat durant tot el mes de gener i és el pla que hem tingut per fer aquesta actuació. No és només el que es veu ara amb les màquines treballant ja la part final, sinó és tot el que hi ha per sota, que és tot el drenatge nou que ha calgut fer. Una remodelació de la Corba 10 que havien demanat les federacions d'automobilisme i motociclisme i que contribuirà a fer més segura una de les corbes més perilloses del circuit pallasà. Canviarà el punt de frenada, canviarà el traçat de les motos, també el traçat dels vehicles també serà diferent i bueno, esperem que sigui també un punt que faciliti avançaments. Aquí era una zona que venien d'una recta i tenen una frenada forta en un angle i ara ho fem tot més suau i bueno, jo crec que agradarà molt també. Una nova Corba 10 més fidel a l'original dels primers anys del traçat i que juntament amb el nou drenatge tindrà un cost aproximat de 870.000 euros més l'IVA.